Millorar la xarxa viària dels accessos a Begudà, Sant Cosme i Aiguanegra és l'objectiu que persegueixen les obres que està duent a terme en aquestes zones del municipi l'Ajuntament de Sant Joan les Fonts. Aquest mes de gener, l'accés que s'està millorant és el de Can Martinot, a Begudà. En aquest cas, s'està construint una nova carretera per accedir a aquest mas i als masos veïns més allunyada del riu, ja que l'anterior passava paral·lela al riu Turonell, en una cota molt baixa, de manera que quan el riu creixia lleugerament, inundava el camí. Estem alçant la cota a nivell més alt perquè cada vegada que baixa el riu Gros doncs no s'emporti doncs, el traçat amb les molèsties que això comporta, que a vegades hi ha gent que viu assíduament, per exemple, a Can Martinot i que queden tancats en moments puntuals. No? La inundació del camí amb les crescudes del riu, que és un problema que ja fa anys que succeïa regularment, no només suposava una molèstia pels veïns de la zona, sinó que també causava un cost econòmic al municipi. A més de quedar aïllades, un cop baixava el riu, evidentment tot el traçat quedava deteriorat, amb la qual cosa comportava doncs, que cada any doncs, es havien de fer millores, era un gasto continu. I en canvi d'aquesta manera considerem que per lo menos farem una obra que no tindrem aquesta problemàtica del riu, no? Perquè com podeu veure s'hi han ficat desaigues de grans dimensions perquè no tinguem cap problema amb el tema de les aigues. Les obres de construcció de la nova carretera, que els veïns ja estan utilitzant, ha suposat un cost total de 40.000 euros, més de la meitat dels quals provenen del Pla Únic d'Obres i Serveis de la Generalitat.